que la dansa, amb la dansa catalana, intentar fer país. I teníem de posar baile del vano i de l'abanico i el ramo de Sant Cucufate del Vallès. Baile llano de Alinyà. Allí va començar. No hi ha cap poble d'Europa que tingui el contingut que representen aquestes danses. Bueno, era molt exigent. No tenia pèls a la llengua, vull dir, ens deia les coses pel seu nom, però era un gran director, Sobretot era un gran coreògraf. Ara. Era un gran coreògraf. Vull dir, era un coreògraf extraordinari. I feia ballar a tothom. Vull dir, que feia ballar un coix, si calia. Vull dir, era extraordinari. Jo vaig començar a ballar que ja estava casat. I uns quants balladors del juvenil de l'Esbart em van venir a proposar de fer un grup per ballar les danses que ballàvem nosaltres, que ballava abans l'Esbart, que quan ens veien tenien ganes. I jo vaig pensar que era bona idea, però vaig anar a parlar amb el Francesc, perquè vaig pensar jo sol no. I el Francesc em va dir, sí, valen. I després s'hi va afegir l'altre, el Taco. I entre els tres, vam tirar endavant. Jo més aviat era a l'asa dels cops que anava a parlar amb la Junta i tot això. I quan els hi vaig proposar em van dir que sí. Però el que passa que després el director de l'Esbart em va dir, bueno, però preferència a l'Esbart. Jo vaig dir, cap problema. I després, com que va veure la cosa funcionava, va dir, bueno, qui balli a l'Esbart no pot ballar a Mediterrània. I això em va saber molt greu. I vam anar a l'Esbart i els vam dir, mira, si ens deixeu el vestuari, que vosaltres ja no feu servir, us deixarem tranquils i ens anem a la Unió. No hi va haver cap problema, ens el van deixar, vam venir aquí i aquí vam ser els reis. Hagués debutat amb l'Esbart a la plaça del Rei. I això ja, farà 46 anys. Vaig fer bastantes sortides. La primera recordo que va ser a Alemanya, i després Bulgària, Suïssa, Itàlia 2 cops. Va ser als principis dels 80. Recordo que, no sé si va ser el 81, 82, que va ser la primera sortida. Per mi era la primera sortida fora d'aquí de Catalunya i tot molt, molt novedós, no? Clar, era molt jove, la gran majoria eren joves i va ser una gran experiència, no? Una gran experiència, molt maco. I quan els anàvem a buscar al bar sempre anaven els joves. Els més joves ell va buscar el cubata, i clar, què fèiem? Anàvem a buscar el cubata i de camí sempre algú perdia. Acabat l'assaig, el Melo tenia el cotxe aquí davant, es va posar dintre, es va quedar dormit i l'endemà al matí vam passar i encara estava allà dormint. Això quan tenia cotxe, però quan no tenia cotxe el teníem d'acompanyar al Pont de Marina, a Barcelona. I clar, i no tothom tenia carnet. I a mi sempre ens tocava o a mi o a Miquel Rifà. I el Miquel Rifà va dir, acompanya'l tu, que jo demà m'aixeco d'hora. Vaig haver de passar una prova. Un cop van allà, venen i em diuen, ja et pots preparar el passaport perquè ens anem a Cerdanya, llavors, em sembla, si no recordo malament. El primer viatge que vaig fer jo era a Cerdanya i llavors sí, vaig fer el canvi i vaig ser, jo diria que dels últims quasi bé arreplegats dels que vam tenir la sort de poder estar amb el Melo. Em sentia realitzada de l'escenari. I bé, sí que era molt especial, Salvador, però bé. Era dur i tenia uns moments que deies frena una miqueta, però sabies que d'allò
que estava creant o que estava fent, sortiria una meravella, no? El grup Mediterrània a la meva vida m'ha portat sobretot amistats, moltes hores d'estar junt amb gent que m'estimo molt i fer pinya i gent amb la que fa 20 anys que ens coneixem i encara quedem, encara dinem, encara sopem i encara fem moltes coses. Vivim en un món que tot va molt ràpid, que tot és un canvi constant i les coses com tradicionals o més de com es fan tota la vida costa de que perdurin, de que continuïn. Però jo et diria que al final és com tot, no? Fer-ho visible, treure la dansa a les places, als carrers, als escenaris, evidentment, i que es vegi, no?, que aquesta cultura està viva, que qui balla, qui està dedicant-hi aquest temps, doncs fa que visqui i al final doncs, també està a l'abast de tothom, no? I com he dit al principi, doncs, donant aquesta oportunitat de gaudir també, no?, del que és ballar, del que és la dansa, del que és fer-ho amb altres companys i companyes, i jo crec que és omplir aquests espais. I que tots els balls tenen un rerefons i que tots aquests rerefons també era cultural, no? Una mica per tota la repressió que va tenir Catalunya, i això es veu en els balls, no? Com també al final una mica la de la dona, no? Només amb el vestuari que utilitzàvem tu ja et posaves en un paper, perquè aquell vestuari pesava, aquell vestuari molestava, apretava, i et podies posar a la pell d'aquelles dones que havien d'anar d'aquella manera vestides, no? Només la posició de que l'home agafa la dona t'està portant ell. Vull dir, aquest masclisme que potser van passar les dones que ballaven això, no? Tot això, quan et posaves al vestuari, et venia a sobre, no? I podies, a part de tot el que els nostres mestres ens explicaven, allò et feia entrar en un paper ja. Per mi és una part molt important de la meva vida. No sé, hi ha gent que fa esport o gent que canta i tal, doncs jo ballo, m'agrada ballar i és part de la meva personalitat. En els 30 anys de Grup Mediterrània, per mi els moments així que caldria destacar, primer seria el moment que ens vam separar de les Bars Sant Cugat, que vam venir cap aquí, cap a la Unió, que va ser una mica així traumàtic, potser, però bé. Crec que és un moment que s'ha de destacar. Després, per mi també va ser important el moment que ens van cedir tot el vestuari de l'Esbart Verdaguer, que de fet totes les coreografies del Salvador Melo que fem tenien un vestuari de l'Esbart Verdaguer i ens el van cedir a nosaltres. El vam recuperar i per mi va ser un moment molt especial. A part, també l'homenatge que vam fer al Salvador Melo amb gent de l'Esbart Verdaguer, que vam ballar amb la seva dona, amb la seva filla, allà al Mercat de les Flors, va ser un punt important també per nosaltres. També destacar l'any 2014 que vam estrenar l'espectacle Quadrigènia, que el vam coreografiar entre diferents membres del grup i bueno, va ser una cosa molt xula. I res, a partir d'aquí, doncs, no sé, cada any té la seva cosa especial. Cada any intentem fer una coreografia nova o incorporar un ball ja fet i bueno, però jo crec que aquestes dates són les fites importants i ara els 30 anys. Ara estem en un moment de canvi, però això és una cosa cíclica, sempre ha passat al grup, sempre han plegat una generació i han entrat altres persones. Ara la veritat és que el cos de dansa som poca gent, però bé, també tenim la facilitat d'adaptar-nos a la gent que som, a fer danses de menys gent o intentar fer coreografies noves amb la gent que tenim. I bé, jo crec que també la celebració dels 30 anys pot ser un revulsiu perquè s'apunti més gent, perquè la gent col·labori amb Junta o amb l'organització del grup, llavors com que es torni a engegar una mica el fet que vingui gent o que vingui gent a provar. Doncs per mi el Grup Mediterrània suposa família, o sigui, tinc moltes de les meves amistats estan aquí, els meus monitors al final des de petita també m'han acompanyat, la Laia Canes, l'Ester Madrona, vull dir, són també com unes mames i no sé, més o menys és això, i al final també va arribant generacions, faig de monitora, conec els nous, i és com veure els petits i veure'm a mi en aquell moment i com recordar-ho tot, no? Llavors és com casa.
Doncs realment aquest any el visc amb molta il·lusió perquè, clar, començar cos de dansa, que és el que porto desitjant des de petita, i a més que siguin els 30 anys, doncs ho visc com amb molta emoció, amb molta alegria i amb ganes de que surti bé, però a la vegada com poder-ho gaudir, no? I entrar finalment a la família realment gran. M'agradaria felicitar el grup Mediterrània per aquests 30 anys de fer dansa, de fer cultura, que puguin continuar cap aquí fent noves creacions. Animo molt a crear des de noves músiques, noves coreografies, a poder arribar més enllà de Catalunya, a compartir-ho també amb altres cultures i amb altres danses tradicionals d'arreu del món. Jo els hi desitjo molt futur, amb més cos de dansa, molt més jovent, i a part de felicitar-los per al camí i el terreny que estan recorregent, els animo a que expandeixin la seva cultura popular, que no la deixin perdre i que es facin conèixer molt més àmpliament. Jo, a partir d'aquí, felicitats.